Un cop tenen seleccionat la víctima a la qual assaltar, doncs aprofitava en algun moment per punxar la roda. Per exemple, en una àrea de servei, quan estan estacionats, els hi punxava la roda, perquè així d'aquesta manera doncs no arrencaven i tenien l'excusa per aproximar-se al vehicle i, fruit de l'averia que presentava el vehicle de la víctima que ells mateixos havien provocat, els hi donava un tema de conversa per poder entrar i començar a actuar.